Ara mateix estem en la pedania de la Punta, que és una de les pedanies de la ciutat de València, en la zona sud. Estem just al costat entre Nazaret i Pinedo i envoltats de totes les infraestructures del port de València, del nou lli del Túria. Des de 20 anys se planificó una ampliació de la zona logística del puerto de València. Fue a espaldas de los vecinos una iniciativa política empresarial y no se esperó a una legalización trámite largo, sino que fue una por la vía de expropiación forzosa. Todo ello fue con mucha agresión con los vecinos, los desalojaron, actuaron sin esperar a ninguna asistencia judicial y rompieron lo que pasó fue que rompieron una de las mejores huertas de Valencia, un patrimonio cultural muy importante, una manera de vivir. Lo que hay actualmente es un descampado ilegal que quieren volver a legalizar, pero que a día de hoy es algo que está anulado por 3 sentencias judiciales. Això va passar fa 15 anys i a dia d'avui encara no s'havia fet res en aquest solar i enguany la Conselleria d'Infraestructures ha tornat a intentar tornar a posar en marxa el mateix projecte de reactivar la ZAL. Nosaltres des de la plataforma pensem que es pot perfectament revertir tot el que es va fer així i que a més és l'única eixida possible. Quan parlem de l'horta, parlem dels beneficis que ens dona tenir un espai que ens proveeix d'aliments de qualitat i de proximitat, però a més parlem dels serveis ecosistèmics, els serveis ambientals que ens proveeix tot aquest terreny. No a sols que ens ajuda a regular climàticament, sinó que també ens ajuda a fer un bon drenatge de les aigües, de l'escorrentia de la ciutat i regulació climàtica. Ara mateix les ciutats estan buscant connectar tots els seus espais naturals en zones verdes, en zones també agrícoles, que puguen funcionar amb aquest sistema de corredors o connectors ecològics, i la Punta és un espai estratègic en aquesta nova planificació o el model de ciutat que nosaltres desitgem. Sí, la campanya està dentro de una Está organizada por una plataforma que se llama Hortas Futur, no a la ZAL, de la cual se aglutinan 50 asociaciones de vecinos y ecologistas de toda la ciudad, porque esto ya no es un problema vecinal, es un problema que tiene que ver con el modelo territorial de la ciudad. En aquesta campanya hem editat material de difusió en el qual hem estat contant la problemàtica i les nostres propostes. També s'ha fet un cicle de documentals i diverses activitats i entre elles una de les activitats que estem fent és la trobada de muralistes per l'Horta, sense murs, que és l'espai on estem ara. En tota la pedania de la Punta hem repartit diversos murals en els quals els artistes han plasmat la seva visió de la problemàtica que patís tot aquest territori i el que volem és dur així a la gent per a tornar una altra vegada a pensar que revertir tot el que s'ha fet així en el port és possible.